Diumenge, la Camil i la Mot arribaven a terres catalanes. A la seva arribada les esperaven la Carla i la Paula per acollir-les en el seu primer dia a Cardedeu. Visitar una mica Cardedeu, ensenyar-los el bàsic del poble i avui és el primer dia que comencen l'institut. Jo crec que ens portem ja molt bé i per mi està sent bastant fàcil perquè ella s'està adaptant superbé i jo l'estic ajudant també. Amb aquest primer dia de classes comença l'intercanvi d'alumnat entre Catalunya i el Quebec, promogut des de l'assignatura de francès. Les dues canadenques viuran a Cardedeu els tres primers mesos del curs. M'agradaria molt aprendre espanyol i una mica català i fer-nos amics, aprofitant veritablement el temps que sóc aquí, perquè això no et passa gaire sovint. Crec que el que m'ha xocat més són els àpats, perquè nosaltres al Quebec no mengem tant com aquí, ni tan sovint. A més, fa calor realment tota l'estona i fa més sol que pluja. La Paula i la Carla viatjaran al Quebec a completar l'intercanvi durant el segon trimestre. Donde la última evaluación vale un 40, por ejemplo, las